Molt bon dia a tothom. Jo sóc el Toni Pou, em dedico a la divulgació i al periodisme científic i seré el moderador d'aquesta taula rodona en la qual parlarem, com ja sabeu, sobre l'impacte que té la recerca matemàtica en la societat i, tal com indica el nom de la jornada, doncs discutirem de quines maneres les matemàtiques contribueixen a fer un món millor. I tal com molt bé ha dit la Montse abans, fixeu-vos que aquest títol de Matemàtiques per un món millor, a més de dibuixar aquest debat que mantindrem tot seguit, doncs també fa referència a aquest paper de les dones que s'han dedicat i que es dediquen a les matemàtiques i que, tal com passa en la majoria d'àmbits del coneixement, doncs la feina d'aquestes dones s'ha menystingut i es menysté encara avui més del que ens agradaria, de manera que, tenint en compte que fa pocs dies es va celebrar el Dia de la Dona i que fa poques setmanes també es va celebrar el Dia de la Nena i la Dona en la Ciència, doncs aprofitem també aquest títol de Matemàtiques per un món millor per reivindicar doncs, tota aquesta feina que es fa en la recerca matemàtica i que està feta per dones que s'ha de posar en valor. Dit això, m'agradaria trencar el gel d'aquesta taula rodona amb aquella famosa divisió que segur que coneixeu, que diu que hi ha dos tipus de persones, les persones a qui agraden les matemàtiques i aquelles que no saben que els agraden les matemàtiques. I això ho dic perquè, d'alguna manera, penso que lliga amb aquest lema de les matemàtiques per un món millor, no? També podríem dir, o podríem fer aquesta divisió, de dir, hi ha dos tipus de persones. Les persones a les quals saben que les matemàtiques tenen aplicacions pràcticament en tots els àmbits del coneixement i després hi ha aquelles persones que no ho saben. I, per tant, això és una cosa que s'ha d'explicar, no? I per això estem aquí per explicar-ho. Per parlar de tot això, ens acompanyen avui la Carme Torres, que és professora d'investigació del CSIC i que treballa en models matemàtics per fer funcionar robots assistencials a l'Institut de Robòtica i Informàtica Industrial, que és un centre mixt del CSIC i de la Universitat Politècnica de Catalunya. Bon dia, Carme. Bon dia. També tenim amb nosaltres a la Rosa Donat, que és investigadora de la Universitat de València i és experta en simulació i tècniques numèriques i també és expresidenta de la Societat Espanyola de Matemàtica Aplicada. Rosa, benvinguda, bon dia. Bon dia. El següent ponent és en Bartomeu Coll, que és professor de la Universitat de les Illes Balears i ell és expert en tècniques de processament d'imatges i és vicepresident de la xarxa MathIn, que té per objectiu promoure la transferència d'aplicacions de les matemàtiques al món industrial. Bon dia, Tomeu. Hola, bon dia, Joan. Com va? I per acabar tenim a la Marta Sansoler, que és professora de la Universitat de Barcelona i que és experta en probabilitat i en models aleatoris i que també ha sigut presidenta de la Societat Europea de Matemàtiques. Bon dia i benvinguda, Marta. Bon dia. Molt bé, doncs un cop fetes les presentacions, començarem la taula rodona i el que farem serà fer una primera ronda d'intervencions amb uns torns d'entre 5 i 6 minuts per ponent, en els quals doncs, cada un dels ponents farà una breu exposició per centrar la discussió i llavors després ja passarem al que és més pròpiament el debat. I recordeu que els que ens esteu veient podeu formular preguntes o proposar temes de debat a través de la funció de questions and answers del Zoom. O sigui que comencem sense més dilació, comencem amb aquesta primera tanda d'intervencions amb la Carme Torres. Carme, quan vulguis. Hola, bon dia. Moltes gràcies, Toni, per la introducció. A veure, com que no tenim molt de temps, jo volia centrar-ho en tres punts que volia dir. El primer és que l'aplicació de les matemàtiques s'està estenent a molts camps diversos. El segon és que s'està difuminant la frontera entre el que és matemàtica fonamental i matemàtica aplicada, que li dèiem aplicada. I la tercera és la importància del desenvolupament ètic de totes aquestes aplicacions. Llavors, començant pel primer punt, l'evolució en l'aplicació pràctica de les matemàtiques ha estat meteòrica darrerament, no? En les dues o tres últimes dècades. En les ponències que hem estat assistint aquest matí, hem vist algunes d'aquestes aplicacions, no? Que potser ens poden semblar naturals, però que no estaven en l'horitzó dels estudiants de matemàtiques fins fa ben poc.
s'han ampliat els camps de recerca, però jo diria que sobretot s'ha ampliat el ventall de les sortides professionals dels matemàtics. Quan jo estudiava, les sortides eren l'ensenyament o l'ensenyament en secundària o a batxillerat, no? Ai, o a batxillerat o a la universitat. I potser en enginyeria és on ja es veia la importància de les matemàtiques per fer innovacions ben fonamentades. Conec més d'un professor molt reconegut que en acabar enginyeria va decidir estudiar matemàtiques i, de fet, ara s'ofereixen dobles graus enginyeria matemàtiques en moltes universitats. Però és que la importància de les matemàtiques es percep ara ja en molts més àmbits. Hem vist, per exemple, a la introducció el Joan Domènec Ros ens parlava de la importància en l'ecologia. Després hem tingut ponències que destacaven en l'economia, en la medicina, en el màrqueting, les ciències socials, i no sols a nivell acadèmic, que és el que hem vist sobretot, sinó també hi ha molt interès a nivell empresarial. És a dir, que els matemàtics estan molt demandats actualment en les ofertes de feina. Llavors, aquesta expansió és conseqüència de l'automatització creixent, però sobretot, entenc jo, de la irrupció i la popularització de les tecnologies digitals. És a dir, internet, la intel·ligència artificial, la robòtica, l'enginyeria de dades, els algoritmes d'aprenentatge, els algoritmes d'aprenentatge sobretot profund amb el Big Data. Tot això ha fet que, això que deia, que els matemàtics estiguin molt, molt demandats, no? I ara amb la pandèmia, de fet, la població en general s'ha familiaritzat amb tota mena de gràfics i models epidemiològics. Així que és un moment excel·lent, i ho vull remarcar, per valoritzar les matemàtiques, especialment entre els joves a l'escola, no? Perquè està fent-se molt visible. Potser el problema, que em sembla que en parlarem després, és que l'increment d'aquestes sortides professionals ha fet que hi hagi menys matemàtics que es dediquin a l'educació, no? I a vegades doncs, hi ha manca de professorat. Però bé, això en parlaran d'altres, em penso, a la taula rodona. Passo, doncs, al segon punt, és que això, que jo entenc que s'ha difuminat la frontera que hi havia entre matemàtiques fonamentals i matemàtiques aplicades. I subàrees molt teòriques de l'àlgebra, la topologia, la geometria algebraica, estan avui dia a la base de moltes aplicacions. I per il·lustrar-ho amb un exemple que conec bé, el de la robòtica, s'ha produït una transició de la robòtica industrial a la robòtica que en diem social, i això, en el meu grup de treball, que ens dediquem a la robòtica assistencial per ajudar persones que tenen alguna discapacitat física o cognitiva, els ajudem a fer les activitats de la vida diària de manera autònoma. I poso aquest exemple perquè hem desenvolupat prototips per ajudar a vestir a persones amb mobilitat reduïda, és a dir, robots que manipulin roba, que ara explicaré que és on estem aplicant matemàtiques, sobretot. També prototips per donar de menjar, per proporcionar entrenament cognitiu a persones que tenen deteriorament cognitiu lleu. I passa que mentre en els entorns industrials, en les cadenes de fabricació, d'automòbils, el que sigui, els objectes manipulats acostumen a ser peces rígides, en els entorns assistencials hi ha molts objectes deformables, en especial la roba, però bé, també les persones ho som, no?, de deformables. I un dels projectes més grans que tenim és el projecte Clotilde, que tracta de la manipulació versàtil de roba mitjançant robots. Llavors deia, mentre que la configuració d'un objecte rígid ve donada per 3 graus de llibertat de posició i 3 d'orientació, l'espai de configuracions d'un objecte deformable, com una peça de roba, té potencialment infinites dimensions de deformació. I això fa que la seva manipulació robotitzada en aquest espai de dimensions infinites, diguem, requereixi unes trajectòries molt, molt complexes de trobar, no?, en aquest espai. Llavors, nosaltres estem combinant tècniques de topologia, com descomposicions cel·lulars i homologia persistent, amb algoritmes d'aprenentatge per obtenir un espai de macroestats que sigui prou representatiu i permeti planificar una seqüència d'accions del robot
per arribar des d'un macroestat inicial a un objectiu que és tenir, per exemple, la peça de roba plegada o posada en una persona, perquè també ajudem a vestir. També hem utilitzat conceptes de geometria algebraica per estudiar l'espai de configuracions i les singularitats de diferents tipus de robots. I la reflexió que m'agradaria fer és que no tota la recerca ha d'anar orientada a l'aplicació. Com en èpoques de crisi, a vegades tenem tendència a afavorir, no? Sinó que una recerca teòrica que ara ens pot semblar absolutament allunyada de la realitat o de l'aplicació, pot ser que en el futur adquireixi una importància pràctica capdalt. Llavors, el tercer punt a què em vull referir és això, no? Que en la pràctica aquest desplegament de les tecnologies digitals com la intel·ligència artificial, la robòtica, la ciència de dades, el desenvolupament matemàtic en general, cal que es faci seguint uns principis ètics si volem que realment ens condueixin a un món millor, com diu el lema, no? de la jornada. I això, al meu parer, cal fer-ho en dos àmbits, no? D'una banda, la regulació i de l'altra, la formació. Igual que des de fa força temps hi ha comitès i observatoris de bioètica, en institucions de recerca i en les administracions s'ha vist la necessitat de fer el mateix en l'àmbit de la digitalització. I, per exemple, recentment s'ha constituït l'Observatori d'Ètica en Intel·ligència Artificial de Catalunya. Per acabar, si la regulació és necessària, a mi em sembla encara molt més important la formació en tecnoètica a tots nivells. I bé, una eina important per engrescar els estudiants a debatre sobre aquest tema és la ciència-ficció, que sabeu que jo sóc una gran fan de la ciència-ficció, perquè crec que ajuda a desenvolupar el pensament crític que és tan important avui per prendre consciència de cap a on volem anar. I acabo amb una frase de l'escriptor de ciència-ficció, William Gibson, que deia: el futur ja és aquí, el que passa és que està mal repartit. Doncs a veure si aconseguim que la digitalització ens pugui portar cap a un futur més ben repartit en aquest sentit, no? Cap a un món millor. Amb això acabo la intervenció. Moltes gràcies, Carme, per aquestes reflexions tan interessants. Només un apunt sobre això que deies de que la recerca bàsica és molt important i que és molt probable que acabi donant fruits. Només per contextualitzar això i posar un exemple que tenim tots molt a l'abast ara, no? Les famoses PCRs, les tècniques que es fan per diagnosticar la presència del virus, en aquest cas el coronavirus, no serien possibles sense una molècula que es diu polimerasa, que es va descobrir als anys 60 investigant uns llacs calents als Estats Units, perquè un microbiòleg va tenir la curiositat d'anar allà i veure si hi vivia alguna cosa. Llavors va descobrir que vivien uns bacteris i va trobar aquesta molècula que permet fer còpies de material genètic i a partir d'aquí es va desenvolupar tota aquesta tècnica, no? Vull dir que, al final, això és un exemple claríssim de com la ciència bàsica és coneixement profund i el coneixement sempre suma, mai pot restar. Només volia fer aquest apunt perquè m'ha vingut al cap això, que penso que és un bon exemple. Dono la paraula ara a la Rosa Donat. Endavant, Rosa, t'escoltem. Moltes gràcies, Toni. Bé, doncs, primer que res, a veure, jo volia donar gràcies a la Societat Catalana de Matemàtiques, de la qual encara no sóc membre, però vull donar fe de la repercussió que té la Societat Catalana de Matemàtiques al País Valencià i de la participació i del ressò que té les proves Cangur, que, com ha comentat Montse, doncs seran dins de poc i que és una cosa que té també molta participació dins d'ací baix, de la nostra part dels països de parla catalana. Bé, jo vaig a ficar un altre tema damunt de la taula que té que veure, per suposat, en la recerca bàsica, però també molt en el fet de que les matemàtiques moltes vegades avancen diguem, en pots quàntics, si voleu, pel fet de que les aplicacions moltes voltes arrastren al desenvolupament, un desenvolupament necessari de les matemàtiques. I per parlar d'això, doncs, m'agradaria posar un poquet en el context de la taula redona, doncs, com ha sigut la meva trajectòria professional, eh?
que s'ha dedicat en bona mesura a l'anàlisi numèrica i al desenvolupament de mètodes específics per a la resolució d'equacions en derivades parcials, les solucions de les quals poden ser discontínues. I per a aquesta audiència entenc que us pot sonar pot ser estrany parlar d'equacions diferencials i de solucions discontínues perquè són conceptes que no es parlen massa bé, però estic segur que tot el món sabeu el que és un bomb sònic, que és aquella petardà que pega, no?, un avió quan traspassa la barrera del so. Això és, això és un gradient de pressions, un canvi de pressió molt brusc que es modela perfectament amb una discontinuïtat i de fet, el comptar amb models en equacions diferencials que puguen recollir aquest tipus d'equacions ha suposat un avanç considerable en tot el que suposa la modelització d'aquest tipus de fenomen. Aleshores, el desenvolupament d'aquesta branca, a la que jo m'he dedicat, ha estat motivat, fortament motivat, per la necessitat, diguem, la necessitat de cometre aquestes simulacions d'una manera fiable. Val? De fet, el que és l'evolució d'aquest camp en els darrers 20-30 anys és un bon exemple de la interacció de les matemàtiques en altres disciplines i què és el que les matemàtiques pot fer. Les matemàtiques ha fet que allò que sembla disfuncional, com solucions discontínues i equacions en derivades parcials, tinguin una base sòlida matemàtica sobre la que recolzar-se. I una anàlisi numèrica darrere sòlida també sobre la que sustentar-se per a produir simulacions fiables. És clar que un model matemàtic sempre és una simplificació de la realitat. Gemma ho ha mostrat en la seva xerrada. No obstant això, és cert que el treball dels matemàtics, la comprensió d'aixòs models per part dels matemàtics, ha contribuït i continua contribuint a fer que els models que s'empren en camps tradicionals, com són la física i l'enginyeria, siguin cada vegada més realistes i, en aquest sentit, un concepte de moda en Europa avui en dia és el de digital twins, bessons digitals. Què és un bessó digital? Un bessó digital és un model, essencialment, en el que es combina matemàtiques i la disciplina que siga d'una manera intrínseca i que permet simular aquest sistema sense perill, sense conseqüències, que a vegades poden ser perilloses o costoses, sobretot costoses. I des d'aquest punt de vista, m'agradaria mencionar encara que suposi que Tomeu, que participa molt activament en aquesta xarxa, hi ha una xarxa matemàtiques i indústria dins de l'estat espanyol que forma part d'una xarxa europea de matemàtiques i indústria que està treballant molt activament per a potenciar aquesta activitat que té un sistema de retorn molt, molt interessant perquè quan els problemes es compliquen hi ha coses que es podien fer, els models es compliquen i ara ja no se poden i això fa que les matemàtiques tinguin que evolucionar i respondre a aquests reptes i tot això fa que la màquina rode i que cada vegada siguem més capaços d'influir en el desenvolupament científic i, per tant, en el desenvolupament de la societat. Des d'aquest punt de vista està clar que la col·laboració entre matemàtics i científics d'altres disciplines ha donat lloc a avanços de relleu, des de logo en física i en enginyeria, però també en altres camps molt diversos, per exemple, el que ens ha mostrat Gemma i els altres ponents, o la biologia, que ha esmentat el president de l'Institut d'Estudis Catalans, la medicina, amb la simulació, la capacitat de poder simular de manera fiable el flux, per exemple, el flux de sang en venes i artèries, tot el món sabem com les matemàtiques han influït en les finances i estic segur que al llarg dels altres ponents ne sentirem d'altres. No puc resistir així a parlar del ventall d'aplicacions que vam poder veure a València al juliol del 2019 dins del congrés ICIAM 2019, que és un dels congressos a nivell mundial diguem més importants, on es poden veure el state of the art, no? de la connexió entre les matemàtiques i altres ciències. I també m'agradaria, li vaig passar
un link a Montse que vos pot donar una idea de la relació entre les matemàtiques, per exemple, i la medicina en una xerrada de divulgació que podeu visualitzar anant al link que vos posarà Montse i que té un títol tan bonic, no?, per a una taula rodona com aquesta, per a una sessió com aquesta, que és si poden les matemàtiques ajudar en la guerra contra el càncer. No? Per acabar, sí que m'agradaria tornar un poc a el que ha dit Carme, i és que tots aquests reptes nous que venen de la quantitat immensa de dades que n'hi ha i de la possibilitat que tenen aquestes dades de millorar els models, de millorar la simulació, etc., obri un nou camp que és el que jo crec que els joves matemàtics s'haurien de dedicar, i és a reforçar i entendre bé quina és, com pot ajudar la intel·ligència artificial, el machine learning, totes aquestes tècniques a les simulacions i a fer que tot allò que ja fem bé ho podem fer millor per tal de fer un món millor. I ja acaba. Moltes gràcies, Rosa, per aquestes aportacions que després esperem que puguem discutir en més profunditat. Té la paraula en Tomeu Coll, ara. Endavant, Tomeu. Sí. Hola. Bé, moltes gràcies, Toni, per la presentació, no? I també a la Societat Catalana de Matemàtiques per l'organització, diguem, d'aquesta jornada, d'aquest esdeveniment, que d'alguna manera pues, fa que se divulgui, no?, diguem, el que es fa dins la recerca matemàtica, no?, que crec que és una mica també el que és el retorn, diguem, que hem de fer, no?, els que ens dediquem al món de la recerca. No? Bueno, bé, jo bàsicament vaig posar un tema damunt la taula que tu ja has esmentat, no, Toni, que era una mica, diguem, les matemàtiques i la docència, no?, diguem, l'ensenyament. No? Encara que a nivell, diguem, de recerca, pues, bueno, jo me dediqui, diguem, a coses una mica lligades també processament matemàtic d'imatges digitals, no? I per tant, diguem, dins una mica fins i tot aquest món que parcialment també ha explicat una cosa, no? Bé, bàsicament, una mica, diguem, el motiu, bé, ja sabem, no? Diguem, que les matemàtiques estan presents dins la vida quotidiana de totes les maneres, no? Diguem, no? I aleshores, pues, no sé, des de les factures de gas i de llum fins a els plànols que puguem, no? A l'hora de demanar un préstec, etcètera, no? Aleshores, vull dir, també les matemàtiques, diguem, també coneixem, no?, que és, bàsicament, és una eina transversal en l'educació, no? I, clar, per això, doncs, d'alguna manera, també, diguem, és important, jo crec que és que ens dediquem a l'ensenyament de les matemàtiques, no? En aquest cas, bueno, nosaltres, diguem, universitat, que no és tan, és a dir, el pes no és tan important, no?, quan venen a la universitat, però sí que, sobretot els que es dediquen, diguem, no?, els mestres, no?, diguem, també els professors, diguem, de secundària, mestres de primària, d'educació infantil, fins i tot, no? Llavors, pues, una mica, diguem, a mostrar aquesta transversalitat en l'educació, no? És a dir, per exemple, diguem, en les matemàtiques, bé, és a dir, quatre coses que diguem, ja coneixem, només per recordar, no? Però les matemàtiques, per exemple, diuen natura, no? És a dir, el concepte de fractal, no?, diguem, que coneixem, no?, que és un objecte geomètric, no?, diguem, on l'estructura bàsica se repeteix a diferents escales, no?, diguem, quan ja coneixem, no? Per exemple, diguem, els sistemes naturals també de qualsevol escala presenten, diguem, no?, també en freqüència comportament brut complexos quan estan en interacció, diguem, en forces, no?, quan estan en interacció també en fins i tot en forces, diguem, poderoses de la natura, no?, com serien els ciclons, les tempestes, no?, i tot això són exemples també, en certa manera, diguem, de models caòtics, no?, diguem, aquí intervé també la modelització matemàtica, també a nivell de matemàtiques i art, no?, és a dir, que ho coneixem, són exemples coneguts, com el nombre d'O, no?, la geometria, diguem, la pintura i l'arquitectura, no?, des de temps, diguem, dels grecs, no?, dels romans, etcètera, no?, també les matemàtiques i la música, no?, també és un altre món, no?, diguem, jo també, bé, ja major, no?, vaig començar per interessar-me una mica també, bé, perquè bé, també m'agrada la música, no?, i aleshores, pues, en la música, en la construcció d'acords, cal seguir unes regles matemàtiques, no?, establertes, així com també, diguem, amb els enllaços dels mateixos acords, no?,
també, diguem, en, bé, les matemàtiques, no? I la salut, no? Per exemple, diguem, el sistema nerviós central i perifèric, el sistema cardiovascular, ronyons, els pulmons, no? També que és un exemple típic, no? I altres òrgans, tots són exemples una mica de sistemes fractals, no? Val? Aleshores, crec que quan, diguem, la importància de veure aquesta transversalitat està en la importància també que puguin donar, no? Els mestres, que puguin donar, diguem, no? Els professors, no? Ja des de nivell, diguem, bàsic, no? De l'ensenyament, no? També hi ha un altre punt que també crec que és important, diguem, tots també crec que estem d'acord, que l'esperit crític, no? Que aporta les matemàtiques, d'acord? És a dir, bàsicament el coneixement de les matemàtiques pues, ens ha d'ajudar, i de fet jo crec diguem, que ajuda, no? Totes les persones diguem, a raonar de manera crítica i sobre diguem, les diferents realitats, no? I problemàtiques del món actual. Vull dir que tinguem un esperit crític davant de tota la informació cada vegada més diguem, que ens arriba, no? I fins i tot davant, diguem, de la informació, diguem, falsa, no? D'acord? I per això, diguem, les matemàtiques també han de contribuir, no?, a formar ciutadans i ciutadanes que coneguin el món en què vivim i que siguin capaços de fonamentar els seus criteris i les seves decisions, no? I, per tant, tenint en compte que les matemàtiques no és només aprendre rutines, no? És a dir, no és una mecànica, diguem, aprendre matemàtiques, no? Sinó que també repercuteix en tenir inquietuds socials, no? De desenvolupar la intel·ligència, no? L'esperit crític, no? Diguem, i sabem que, bueno, una societat, no? Diguem, amb esperit crític, no? I això ho saben els governants també, és més difícil de manipular, d'acord, no? I, bueno, una mica, diguem, en tot això, només és perquè amb aquest esperit crític, no?, jo crec que això, si se potencia, bueno, i això se pot, per a mi, diguem, les matemàtiques és una eina, diguem, que pot ajudar molt, no?, aquesta transversalitat, doncs es pot fer, evidentment, una societat més lliure i més justa, no?, on podem exigir, no?, també una participació més activa, no?, i, per tant, un món millor, no?, diguem, en els fons, no? I també ve un altre punt també, diguem, que també, diguem, bé, me preocupa, vull dir que me preocupa sobretot, bé, quan, no sé, bueno, quan un té infants, no?, i veu, quan són petits, no?, diguem, una mica, diguem, amb els mestres i tot això, és la formació dels formadors, no?, que jo vull dir, no?, que és que un fet important en l'educació de les matemàtiques és la formació dels formadors, dir, la formació dels mestres que se'ls donen, no?, la formació que els donen els mestres, els professors, no?, a tots els nivells, no? I per mi aquesta tasca de mestres i professors en l'educació de les matemàtiques, diguem, així com ensenya les matemàtiques, és encara més important, no?, en les etapes de l'aprenentatge dins l'educació obligatòria, fins i tot preuniversitària, no? És a dir, des de l'educació infantil fins al batxillerat, no? I fins i tot jo tinc la idea que encara és més important, no?, importància és l'ensenyament de les matemàtiques, no?, diguem, d'alguna manera és inversament proporcional a l'edat dels estudiants, no? Vull dir, jo sempre dic que quan arriben a la universitat, si tenen un mal professor, no passa res, no? Si tenen un mal professor, a lo millor, diguem, entre cometes, mal professor, vull dir que a lo millor pues, no els hagi motivat això i que se'n cansin, no?, pues abandonaran les matemàtiques ja a lo millor pues, a nivell d'ESO o de batxillerat, no? I per tant no continuaran. És a dir, i per mi sempre ha estat un fet, diguem, com un problema, no?, que bueno, que a lo millor més d'ots se queden pel camí. A lo millor el que toca, no?, també, no? No tothom pot arribar, diguem, a estimar les matemàtiques, no?, diguem, com nosaltres, no?, ni entendre-les de la mateixa manera, no? Però bé, també és un punt, diguem, que crec que és important, no? Ja després, bé, no sé, després una mica, pues, també un pot lligat en tot això, no?, també volia lligar un poc en els reptes de la societat, aquests reptes, diguem, no?, que estan fins i tot, m'apareixen dins un boe, no?, que són molt macos i això, però la careta de la societat, que crec que n'hi ha, d'aquests que estan com a formalitzats, que les eines matemàtiques donen solucions i ajuden a fer un món millor, no?, com seria
un repte que és salut, canvi demogràfic i benestar, no? Per exemple, diguem, a nivell de visualització, processament d'anàlisi d'imatges, STAC, resonància magnètica i tal, caracterització de falsos positius, models d'aprenentatge utilitzant grans bases de dades, machine deep learning, no? Per ajudar a prendre decisions, optimització de la distribució de recursos sanitaris tant humans com materials en situacions d'emergència, que és el que ha passat, per exemple, no? Diguem, amb la Covid, no? Després anàlisi epidemiològic de l'escalada i desescalada de la Covid, no? Després n'hi ha una altra que és energia segura, eficient i neta, no? Que també jo crec que és matemàtics, poden fer bé, a nivell de predicció i planificació la producció d'energia, energia neta, és a dir, simulació i optimització de processos de càrrega i descàrrega de bateries per a vehicles elèctrics. I després n'hi ha una altra que també és canvi climàtic i utilització de recursos naturals i matèries primes, no? Simulació, per exemple, i control d'emissions contaminants, predicció de desastres naturals, etc. No? Vull dir que també he lligat una mica, diguem, no? En tots aquests reptes, no? Diguem, que se varen dissenyar un moment donat, no? A nivell de a nivell, diguem, del govern, no? Central. Només en resum, jo crec que les matemàtiques es presenten com una eina útil i necessària per entendre el món, no? Una mica, diguem, amb el títol, i aquesta habilitat de resolució inherent a les matemàtiques crec que ens ha d'ajudar, no? I hem de saber transmetre a l'hora d'afrontar reptes de la vida quotidiana de manera lògica, pues, ordenada, no? I seqüenciada i sobretot crítica. No? És una mica, diguem, és, no? Moltes gràcies, Tomeu, per tocar un tema que és rellevant des del punt de vista social i que és un, jo entenc que és un repte que tenim com a societat, no? I fer aquesta integració de les matemàtiques en tota l'educació per fomentar l'esperit crític i tot el que se'n deriva, no? Ara acabarem aquesta primera ronda d'intervencions amb les paraules de Marta Sansoler. Marta, endavant, quan vulguis, som tot orelles. Sí, moltes gràcies. I moltes gràcies, primer de tot, a la societat per la invitació a formar part d'aquesta taula rodona. I la meva contribució serà una mica diferent de les anteriors. Jo em proposo estimular la discussió amb el següent aspecte. Com ens posicionem com matemàtics en un hàbitat que ha canviat dràsticament en els últims anys, és molt diferent, i n'hem tingut algun tast abans, i una miqueta també esbossar quin és el paper de les societats i de les associacions matemàtiques i en general les científiques en l'estructuració i desenvolupament d'aquest nou escenari. Bé, per començar, doncs, recordo que estem sota el lema, enquadrats en el lema de Matemàtiques per un món millor, però jo voldria posar-hi un altre lema que ja ha sortit abans, que és la de matemàtiques per entendre el món. Naturalment, aquests enunciats són parts de ciència per entendre el món i ciència per un món millor, perquè les matemàtiques no vivim en confinament. Però si pensem que per fer de veritat un món millor que necessitem, doncs el que necessitem és entendre'l a fons. Per tant, els dos lemes, els dos eslògans estan molt relacionats, però hi ha un matís important que vull recalcar i és que el primer, el d'entendre, transmet una actitud molt neutra, no? Mentre que el segon transmet un missatge de compromís amb un objectiu. Llavors, jo crec que les matemàtiques ha arribat bastant tard. No dic que hagi fet tard, però ha arribat bastant tard a visualitzar aquest compromís, cosa que les altres ciències han fet molt abans. No? Però, de fet, hi han arribat amb molta força i això se n'ha parlat bastant avui i es pot resumir anant a la web de Mathematics for a Better World, no? la d'aquest any, i hi ha simplement un resum de 23 il·lustracions en camps, sensitat, biologia, medicina, economia, tecnologia, etc., però també desenvolupament sostenible, lleure, sociologia, política, que potser ja no estan innovadors. I això marca una mica també una tendència de modernitat. Bé, clar, si ens posem en plan crític, doncs podem dir que potser això és simplement una moda, no? Aquest compromís i que passarà o potser no. O sigui, en fi, tot és opinable, no?
Clar, com a matemàtics individualment, doncs, en fi, és fàcil posar-nos sota una de les dues pancartes, és a dir, la de la neutralitat o la del compromís. Cadascú sap on se sent més còmode i fins i tot doncs, en pot agafar una o altra, depèn de les etapes de la seva vida. Però, en canvi, com a col·lectiu matemàtic, jo crec que, i científic en general, el posicionament, el debat sobre el posicionament té una gran complexitat. I jo crec que aquí les estructures científiques, matemàtiques, de les que doncs, hem parlat no? en el petit títol, en la meva introducció, doncs crec que tenen un espai molt rellevant per l'acció. Per exemple, abans doncs, en Tomeu ha parlat de l'àmbit de l'educació i ha fet doncs, en fi, una presentació molt àmplia sobre doncs, l'interès dels lligams de les matemàtiques amb altres ciències, amb la tecnologia, amb la cultura, etc. Però jo aniria una mica més lluny. No? O sigui, primer, sembla clar que aquests lligams doncs, han de ser molt explícits en l'ensenyament, però ha de ser una decisió des de dalt. És a dir, ens ha de venir, en certa manera, a partir d'uns doncs, plans d'estudi o ho deixem una mica doncs, el que cadascú pugui decidir. Eh? Està clar que depèn molt dels objectius, novament, com tota la vida. No? Si el que volem, doncs, com ha dit en Tomeu, és formar individus crítics, doncs segurament gairebé m'atreviria a dir que hauria de ser obligatori tirar per aquesta línia, però estem en una taula rodona i tot és opinable. En l'àmbit de la recerca, una pregunta que ens podríem fer, sí, pot ser una pregunta, és quin hauria de ser el full de ruta de la recerca matemàtica per conciliar els dos lemes? Matemàtiques per entendre el món, matemàtiques per un món millor. I això és una gran pregunta, per tant, potser podem concretar una mica, sense ser massa concrets tampoc, que seria doncs, com preservar la unitat de les matemàtiques i alhora fomentar els vincles en ambdues direccions, amb altres disciplines. I aquí doncs, hi ha molts ingredients a tenir en compte. Evidentment, també és una pregunta difícil. Clar, per l'experiència sabem que la ciència té un desenvolupament molt impredictible i imprevisible i això ens pot portar a pensar doncs, que fomentar la recerca motivada exclusivament per la curiositat científica ha de ser primordial, però potser no tant, no ho sé. També és cert que la determinació doncs, d'objectius massa específics coarta la creativitat, no? Posa barreres. Això és dolent, això passa amb qualsevol activitat creativa. D'altra banda, hi ha l'aspecte de seguretat, és a dir, si tenim una teoria no?, molt completa i molt avançada, doncs probablement tindrem molt més èxit a la consecució d'objectius que la puguin utilitzar. Però, d'altra banda, també és veritat que la interferència de qüestions provinents de la recerca en altres camps científics han aportat moltíssim a les matemàtiques. I els grans exemples, per mi, són, no tirant gaire enrere la història, doncs, Poincaré, Wiener i von Neumann. A mi m'agradaria repetir una frase de Poincaré que m'agrada molt i que potser doncs, suporta una mica el que acabo de dir, evidentment des de l'òptica de la física. Poincaré va dir, quan els físics ens demanen la solució d'un problema, no ens estan imposant una tasca feixuga i desagradable. Som nosaltres que els hauríem de donar les gràcies. O sigui, jo crec que això doncs, en fi, és un missatge bastant clar. Penso com estic passant de temps. Sí, m'estic passant de temps, oi? És que no et sento. Sí, hauríem d'anar acabant. Va, doncs vaig acabant. Sí, aquest nou escenari porta també a un canvi progressiu en el perfil d'un matemàtic o matemàtica, no? Llavors, no sé, per exemple, si haguéssim de dir com ha de ser un matemàtic o una matemàtica per entendre millor el món. Jo crec que hi ha doncs, una acceptació del risc
posar el talent al servei d'altres disciplines, tenir prou confiança en la base teòrica per llançar-se, no?, a grans responsabilitats per resoldre problemes tècnics, podria ser potser uns trets del perfil. Llavors, sobre el paper de les estructures científiques, i amb això acabaré, doncs, clar, jo, aquesta discussió de sobre la unitat, sobre els lligams amb altres ciències, ve de molt lluny. Però jo crec que el fet de que hagi quallat amb alguna cosa concreta, com és avui, doncs es deu precisament a la gran tasca que han fet a totes aquestes estructures, no? I l'estructura que agrupa els matemàtics és la IMU, no? La Unió Internacional de Matemàtica, i precisament va ser la IMU qui va liderar, doncs, aquest moviment, no?, del Dia Mundial de les Matemàtiques, i que finalment va ser aprovat per l'UNESCO. Clar, això està recolzat per moltes societats matemàtiques a nivell plurinacional que, diríem, proporcionen, doncs, xarxes úniques d'interacció, plataformes de discussió, però també mecanismes per fer lobby en les institucions on es prenen les decisions. Voldria acabar dient, doncs, que la Societat Catalana de Matemàtiques està, doncs, molt ben estructurada en aquestes organitzacions d'àmbit internacional, i és des de fa molt temps i continua sent. I jo crec que ens hem de congratular com a col·lectiu, doncs, que puguem tenir a nivell nostre, no?, de Països Catalans, doncs, aquesta estructura que ens permet avui precisament aportar, no?, discutir conjuntament i aportar, doncs, les nostres opinions, que segur, doncs, que poden ser també importants i exportades. I, a part de congratular-nos, jo crec que també el que hem de fer és involucrar-nos, no?, en donar suport, perquè, doncs, aquest paper de la Societat Catalana de Matemàtiques no sols es mantingui, sinó que augmenti inclús la seva influència. I perdoneu que tinc aquí el cronòmetre i veig que m'he passat amb molt, però ho sento. Gràcies. I espero que en la discussió, doncs, puguem aclarir més coses. Moltes gràcies, Marta. Han sortit molts temes interessants en aquesta primera ronda d'intervencions, i també hi ha algunes preguntes que s'han fet a través d'aquesta utilitat del Zoom, que és el Questions and Answers. Us animo a tota l'audiència a formular les vostres preguntes allà. I tot i que, ja us dic, ja han sortit temes molt interessants i molt variats, jo crec que podríem anar cap a algunes d'aquestes preguntes que ha formulat els espectadors. S'ha parlat molt de recomanacions de pel·lícules i de llibres, i se n'han recomanat allà, aneu-hi i trobareu unes recomanacions interessants si no ho heu fet. Jo hi afegiria una pel·lícula que a mi m'ha interessat molt, que és El hombre que conocía el infinito, no sé si la coneixeu, que és sobre la relació entre els matemàtics Ramanujan i Hardy. Si no els teniu al cap, doncs investigueu una mica, perquè és una relació molt interessant i la pel·lícula la reflexa d'aquesta manera. Una de les altres preguntes, que lliga molt amb el que heu parlat, sobretot en Tomeu i la Marta, és que deia que, bueno, arran de tots aquests comentaris, no?, sobre la docència de les matemàtiques, diuen que hi ha un problema, i és que cada vegada hi ha menys titulats en matemàtiques que es dediquen a la docència, no? I llavors la pregunta és si seria interessant que hi hagués una titulació on s'impartissin més matemàtiques que les que s'imparteixen en altres estudis científics o tècnics, però potser no tantes matemàtiques com en un grau de matemàtiques, i que permeti, d'alguna manera, tenir aquest complement formatiu més interdisciplinar. No sé com ho veuríeu, això. Qui vulgui pot obrir el micròfon i... Sí, no sé, jo tinc, si voleu, molt breument... Jo crec que precisament això és el que passa a Finlàndia, si no tinc mal entès, no? On, doncs, el matemàtic que va a l'ensenyament, doncs, de fet, fa com dues carreres, no? I, bueno, això té a veure, doncs, també amb la percepció social de la professió, que en altres països, doncs, està molt valoritzada, no? I, per tant, atrau
atrau doncs, els joves a agafar la carrera de la docència, no? Quan aquí, doncs, bé, jo crec que en aquest aspecte cada vegada les coses van pitjor. Molt bé. Jo volia alçar la mà, però no trobo on alçar la mà. Toni, si te sembla, si puc intervindre un poquet. I tant, digues, digues. Sí, a veure, així m'agradaria portar un poc la meua, l'experiència que he tingut també en els darrers 6 anys que he estat vicedegana de la Facultat de Matemàtiques. I porto molt de temps en la Facultat de Matemàtiques de la Universitat de València, veient l'evolució dels graduats, fins i tot he tingut que passar una acreditació en la qual pues, em vaig sorprendre molt agradablement de veure bueno, que són coses que sabies, però realment no havies tingut, no els havies tocat, no? com allà de ficar la mà en la ferida, no? Sobre el paper que juguen els matemàtics que formem en les facultats, en tota classe d'empreses i de... Bueno. Què passa? Que jo crec que aquesta persona que ha posat la qüestió, jo crec que ha ficat el foc en un tema que és molt interessant, eh? Perquè els estudis en els graus de matemàtiques estan molt focalitzats, no sé si dir massa, però estan molt focalitzats en mostrar unes teories completes, etcètera, etcètera, perquè això considerem que és un aspecte formatiu molt important. I probablement ho és, perquè efectivament les persones que formem són versàtils, allà on van fan un bon paper. El que passa que jo crec, i lligant en el que deia Tomeu, és que sí que es quedem un poc curts, perquè les formacions en les facultats de matemàtiques són formacions molt, molt matemàtiques, soles matemàtiques. Per tant, tot allò de connexió que jo he esmentat i que s'he vist en les xerrades, etcètera, etcètera, tot allò és part d'esta cosa dels matemàtics que arreplega una menció que va fer el degà de la Facultat de Matemàtiques, que dia que la paraula esta ve del grec antiu, que dia aprenent, no? Que jo crec que els matemàtics, no? Persones que es dediquen a les matemàtiques, sempre volem entendre què és el que passa. I això ens porta a intentar passar aquest pont que ens separa d'altres disciplines. Acabant fent un esforç afegit molt gran, i això no ho posem fàcil als nostres estudiants. No obstant això, es veu que es donem les bases suficients per a que ells ho facin. Realment la gent que vol fer això acaba fent-ho, no? Però sí que el tema este de com és l'educació és un tema molt complex, perquè, clar, ens han d'obligar a fer-ho o podem fer-ho per al nostre compte? Està clar que no podem fer res en el que és un grau titular. Això, per exemple, avui, a dia d'avui, que és una cosa que vaig parlar en tu per a posar-la damunt de la taula, jo crec que és especialment greu en el cas de la docència de matemàtiques que es dona a les enginyeries, on és una docència normalment soles en els primers cursos que intenta sols pal·liar unes mancances d'esta gent que, com diu Tomeu, hem perdut perquè en algun moment, pues, no sé, no van poder, ja no es va agradar i entonces van deixar de prestar-li atenció. I els enginyers estos que estem formant, al primer nivell, les matemàtiques que coneixen no són suficients per poder desenvolupar tots aquests canvis tecnològics. Clar, nosaltres podem actuar en aquest sentit? Pues no tinguem massa... Vull dir, és un problema molt complex, eh? Es necessita un canvi d'actitud. I aquest canvi d'actitud jo crec que entre els matemàtics està madurant molt. Però, clar, i la implementació d'aquest canvi d'actitud, això no està clar com es produeix. I és cosa de tots, en particular de moltes de les persones que estan així atenent a esta taula de rodona, que ells sí que tenen el poder de poder canviar aquest poquet, no? Un poquet cada un, canviar un poquet cada un per a poder fer el canvi, per a poder activar aquest canvi en general. Molt bé. Algun dels ponents vol afegir alguna cosa? No, bé, jo també estic d'acord, diguem, que aquest tema és un tema cabdal, no? És un tema important, no? Diguem, que ha tret en Biel Cardona. I una mica, diguem, la resposta és que bé que ha donat tant de Marta com de Rosa, diguem, són molt adients, no? Però és veritat, diguem, que
que tenim una part, no, degut a la demanda, diguem, que hi ha, no, fora, diguem, de l'ensenyament, que hi ha una part grossa, diguem, de matemàtica, quan acaben els graduats, que se'n van a les empreses, no? I clar, aquest buit pues, l'ocupen, diguem, altres d'altres graus, no? Que no vull dir que no serveixin, és dir, perquè tot depèn també una mica, és dir, potser diguem, un químic, un, no? Bé, un físic, no en parlem, però diguem, un químic o un biòleg, potser pot arribar a donar igual o més bé, diguem, que un matemàtic, les matemàtiques, no? Diguem, fins i tot de batxiller, no? El que passa que això vol dir, diguem, que és un esforç i són unes ganes, diguem, també d'obrir-se i d'aprendre, no? I de fer una, de fer molta feina, diguem, per part seva, no? També, però bé, també, diguem, i també per altra banda, també a nivell de països, no? Sobretot europeus, se li dona molta importància a la feina del mestre, del professor, no? I per tant, diguem, ha un filtre, diguem, molt gros, no? Diguem, per optar, diguem, realment a la carrera de, no? Al grau de mestre, de magisteri, no? Igual com... aquí, a lo millor, pues, dins la societat no està tan valorada, diguem, la feina, diguem, del professional de l'educació, no? També és un problema, crec també, diguem, que és un problema de... un poc que mos involucra a tots, no? Diguem, la mateixa societat, no tan sols, diguem, els que participam, en aquest cas, diguem, com a mestres, no? Com a, ja. Però bé, és un tema interessant, m'han dit. Mm-hmm. Molt bé. Doncs gràcies per les vostres aportacions. Abans han sortit molts més temes i en van sortint. A mi m'agradaria recuperar un aspecte que ha tocat la Carme, la seva intervenció, és que amb la pandèmia que estem vivint hi ha hagut com un auge, no? O sigui, almenys les matemàtiques han agafat una visibilitat que potser abans no tenien, i les matemàtiques en particular i la ciència en general, evidentment, eh? Però les matemàtiques han agafat aquesta volada, no? S'ha parlat de models matemàtics per predir la corba de contagis, s'han parlat d'anàlisis estadístiques de les dades, per com interpretar-les, etcètera, etcètera, no? I és veritat que això ha donat aquesta visibilitat a, diguem-ne, explicitat la utilitat de les matemàtiques, no? Per resoldre problemes quotidians o socials o, en aquest cas, un problema mundial, no? Però també hi ha hagut vegades en què des del món matemàtic o des del món dels models, a vegades s'han fet prediccions que amb una certa contundència que després no han acabat de quadrar amb la realitat, no? Llavors, no sé si això penseu que pot haver, d'alguna manera, no sé si enterbolit la imatge d'aquesta eina o de la funció dels matemàtics en la societat. I en conjunt he trobat que els mitjans de comunicació transmitien més aviat la part positiva, no? D'aquestes prediccions. La veritat, no, sí que en algun moment doncs, s'ha vist això de que la predicció no era suficientment acurada o que anava per un altre lloc, però jo crec que també els científics que han comunicat aquestes dades ho han fet amb molta cura, és a dir, dient molt clar que eren... pues això, prediccions i que s'anaven ajustant en funció de les noves dades que s'anaven recollint. Vull dir que jo en particular he trobat que estava ben comunicat tot aquest tema i que s'ha d'aprofitar per això, per visibilitzar i que la gent ara està molt més interessada, no, en temes de matemàtiques i que s'ha d'utilitzar sobretot amb els joves, no, de veure que realment no és una cosa abstrusa, que serveix molt. I que en la vida quotidiana doncs, la necessitem, no? Marta, vols intervenir? Sí, sí. Jo volia també fer una petita intervenció aquí. Clar, jo estic d'acord amb el que ha dit la Carme, eh? Que globalment crec que s'ha fet bastant bé. Però jo crec que aquesta percepció que tu has expressat, diríem... denota, no tu, sinó, diríem, tu parles com, dius, doncs, el que pot opinar la gent, no? Jo crec que això denota precisament la manca de cultura científica, per dir-ho d'alguna forma, perquè, és clar, o sigui, la ciència no és Déu, no sé com expressar-me, o sigui, i fins i tot ja era hora que traguessin de les matemàtiques doncs, el nom de ciències exactes, no? Perquè d'exacta la ciència no ho és. I precisament amb el tema de la modelització encara ho és menys, perquè el model és un instrument. Jo sóc probabilista
i considero, doncs, que considero, però és una deformació professional, no?, que els models probabilistes que s'estan utilitzant, doncs, per la modelització de la pandèmia, doncs, donen millors resultats que els models deterministes. Per què? Doncs, bueno, perquè els models deterministes, com s'ha vist aquest matí en alguna exposició, doncs, tracten de mitjanes. I, esclar, quan tu fas la mitjana, doncs, escolta, d'informació en perds per totes bandes, no? Ara, també, és clar, has de pensar el que és implementable, el que és calculable, etc etc. Clar, tot això també es pot fer arribar al públic en general d'una forma senzilla. És a dir, els científics no tenen la pedra filosofal, no? O sigui, utilitzen unes eines, aquestes eines, a més, un procés molt evolutiu. A lo millor unes eines, doncs, que ara no funcionen gaire bé, d'aquí un any no funcionaran molt millor, no? Gràcies, Marta. Efectivament, amb això de la pandèmia s'ha vist que la ciència és una cosa en procés, no? És un coneixement que s'està construint i això potser hem vist que no ho havíem explicat prou, no? Abans, ni des de les institucions científiques, potser ni des dels mitjans de comunicació, que falta aquesta cultura d'entendre que la ciència és això, no és un coneixement absolut, és una cosa que es va fent i, a més, ara ho estem vivint en directe, no? Estem vivint el procés científic en directe. I hem vist que bàsicament consisteix en anar traient incertesa i cada vegada entendre les coses una miqueta millor, no? Però la incertesa normalment no es pot treure del tot, no? Això és molt interessant. Rosa, volies intervenir? Complementant això que tu dius, jo crec que tenim una oportunitat d'or lligant també amb la meva intervenció primera, i és que els models deterministes, que són els que conec jo millor, doncs treballen en una certa informació. I si informació és adequada o no és adequada? Pues, bueno, a tot lo pasado, no? O sigui, tu pots saber si la informació era adequada o no era adequada. El que sí que pots és aprendre molt de les prediccions que has fet, què és el que saps. Tu pots entrenar el teu model. Això és una cosa que sí que és nova en respecte al que teníem abans, no? I que jo crec que va propiciar un avanç de les matemàtiques i per tant, de la ciència, no? I això, el públic en general també ho ha d'entendre. És cert que, sobretot els periodistes científics com tu, que enteneu del tema, pues contextualitzeu les coses i no, aquesta percepció no l'alenteu. Però altres mitjans sí que alenten aquesta percepció, no? Vull dir, pues mira, és que ja no és tu com fan. No és cert. Vull dir, tots eixim guanyant de les equivocacions, ¿vale? De les prediccions que valen per avui, igual per una setmana, no són certes. Tots i cinc guanyen d'això. I nosaltres és una cosa que tinguem completament interioritzada. Sempre hem dit que aprenem molt més d'una errada que d'una cosa que dius bé a la primera, que això és, vamos, o sea, conjunt buit, com aquell que diu, no? I això també ho ha d'entendre la societat. Tots estem molt contents de que les matemàtiques ja no siguin ciències exactes, perquè no ho són. Les matemàtiques és un procés d'aprenentatge on tu, quan arribes a un límit, el que vols és iniciar un procés de recirculació que el permet avançar. I ahí estem, ahí estem. I això, sempre que n'hi hagi gent que ho comuniqui, jo crec que és bo per a tots, clar. Ara que deies això de, no, que aquests models utilitzen informació i que, clar, depenent de la qualitat d'aquesta informació, els models donen un resultat més fiable o menys fiable, no? Això també passa amb molts algoritmes i amb molts sistemes d'intel·ligència artificial que aprenen i s'entrenen amb dades que ja existeixen, no? I això m'agradaria lligar-ho amb el que exposava la Carme en la seva intervenció de la part ètica de la utilització de tots aquests models o de la utilització de totes aquestes dades, no? Perquè hi ha models, per exemple, ara hi havia un sistema que es va fer bastant famós perquè va donar lloc a una anècdota amb l'Obama, l'expresident dels Estats Units, que hi havia un sistema que tu li entraves una fotografia i et feia un quadre victorià amb la teva fotografia, no? I la de l'Obama sortia el quadre victorià amb tots els detalls que caracteritzaven l'època pictòrica, històrica, etcètera, però l'Obama era blanc, perquè a la base de dades o l'entrenament d'aquell sistema s'havia fet amb quadres d'aquella època i en aquella època, doncs, no, la gent de color no sortia en els quadres, no? I com a aquest exemple n'hi ha moltíssims. Hi ha algoritmes que, utilitzant imatges d'internet, doncs, han vinculat la figura de la dona amb la cuina, per exemple, no? O la figura de certs col·lectius
de certes races a una incidència més alta de delictes, o sigui, això està passant, no? Llavors, què podem fer o què es pot fer, no? O què podeu fer, no? Des del vostre àmbit com a experts en matemàtiques, que és un dels llenguatges clau, no? Que hi ha en tots aquests processos, per, bueno, per resoldre-ho o almenys per incloure tots aquests criteris ètics en aquests processos. Carme, vols intervenir? Sí, sí, puc intervenir. Doncs, no, és que estava pensant què podem fer els matemàtics, perquè realment els biaixos no estan en els algoritmes. Moltes vegades em diuen, oh, els algoritmes tenen biaixos, doncs això de raça, de gènere, del que sigui. I els algoritmes no, són màquines d'aprendre, no? Aquestes que el que fan és, doncs, a partir de les dades, aprendre unes determinades classificacions, unes determinades etiquetes. És tot el que fan. Llavors, el problema són les dades. I el problema és que les dades són històriques i si tenen, hi ha uns determinats prejudicis o uns determinades tendències socials, doncs queden allà reflectides. I ara, cada vegada més, el que es fa és netejar aquestes dades. Perquè tu posaves exemples que són anècdotes gairebé, no? Però clar, hi ha hagut casos en el sistema judicial americà, per exemple, de predir la probabilitat de reincidència dels presos, no? Hi havia aquest biaix dels afroamericans molt, molt marcat. Llavors, clar, netejar del tot és molt difícil. També s'estan aplicant tècniques d'intel·ligència artificial a fer això. Jo, la veritat, en matemàtiques, suposo que els que tracteu temes de probabilitat i d'estadística, doncs hi teniu molt a fer aquí. Jo, la veritat, no sé d'iniciatives en aquest sentit. El que sí sé és que al final sempre hi ha d'haver, doncs, una persona o que acabi d'això, de fer aquesta validació, i és molt difícil erradicar-ho del tot, no? Perquè és molt difícil. I això sí, el que s'estan fent és nombrosos, que és el que deia, comitès, observatoris d'ètica, a tots nivells, recentment el de Catalunya s'ha obert, i es tracta això de fer una mica de seguiment i posar els peus dels punts a la llaga, no? El dit a la llaga, de veure, però és molt difícil, perquè no és exacte, res exacte, no? Algú més vol intervenir dels ponents? Sí, bé, jo simplement una mica dic amb el que deia també a Carme, no? Diguem, els algoritmes ens ajuden a prendre decisions, no? I sobretot dins d'aquest món de dades, no? Diguem, que cada vegada tenen més importància, bé, vull dir, més importància a nivell, diguem, no? Una mica de classificar, de segmentar, no? I de tot el que es coneix, no? Com ja s'ha introduït al món de l'aprenentatge, no? Diguem, del machine learning, del learning. Aleshores, no, només una mica diguem, se pregunta era a veure si arribarà un moment, no? Perquè cada vegada pues, ens recolzem més, no? Damunt, com que també a nivell de computació cada vegada tenim menys problemes, no? Cada vegada recolzem més, diguem, dins una mica d'intènica d'intel·ligència artificial. I a veure si arribarà un moment que per millorar aquests models ja seran les tècniques d'intel·ligència artificial, per tant, les màquines que prenguin les decisions i que ho facin sense tenir en compte, diguem, els científics, no? Si volen millorar, diguem, realment el model que tenim. Heu comentat també una cosa que és molt evident, no? I és que en els últims anys s'ha ampliat, no? El ventall de sortides professionals pels matemàtics, s'ha ampliat molt l'ús de les matemàtiques en molts àmbits diversos, no? Això ha quedat molt clar de les vostres intervencions. I això em fa pensar amb el trasbàs de tot aquest coneixement matemàtic que es genera a les universitats i als centres de recerca en com això passa en el món industrial o al món empresarial, no? Que és una de les claus, no? perquè una societat es desenvolupi amb una economia de valor afegit. I de fet, això lliga molt amb aquesta obsessió o aquesta idea que hi ha d'intentar pujar molt el percentatge del PIB que es dedica a la recerca, no? És veritat que si mirem el de l'Estat espanyol o el de Catalunya, doncs estem per sota de la mitjana europea, però quan mires els països que tenen un percentatge alt del PIB dedicat a la recerca, veus que hi ha una part de recerca pública i una part de recerca privada que sobretot es fa a les empreses. Llavors, nosaltres en recerca pública no estem tan lluny, diguéssim, d'aquests països europeus,
però en canvi estem a anys llum en l'àmbit de la recerca privada, no? I clar, aquí això és un problema molt, molt estructural, no? Llavors, jo us volia preguntar com ho veieu això des del món matemàtic, perquè és evident que les empreses cada vegada contracten més matemàtics, no? Però encara no arribem a treure tot el suc, no? D'aquesta recerca que es pot fer a les empreses perquè aporti valor afegit a l'economia. Com ho veieu això? Carme? A veure, sí, hi ha moltes empreses que contracten matemàtics actualment, però moltes, però no per fer recerca. És a dir, és purament doncs, això, aplicar aquests algoritmes de deep learning, d'aprenentatge profund, que s'han popularitzat tant, amb les seves bases de dades, doncs això per seleccionar fragments o dels clients o per fer determinades accions de màrqueting, sobretot, no? Clar, el que passa és que la cultura de fer recerca a les empreses d'aquí és molt complicada. Moltes perquè són subsidiàries d'altres multinacionals. Nosaltres ens ha passat d'anar a presentar un projecte que l'empresa estava superinteressada i en robòtica, eh? I dir, sí, ho implementarem a les nostres fàbriques i tal, ja estava gairebé d'això, i dins, no, ens han dit que ja ho faran des d'Alemanya, que és la nostra seu bàsica, no? Vull dir que el que falta, sobretot, jo crec, és teixit industrial d'aquí que estigui disposat a invertir en recerca. Perquè això, encara que hi hagi, bueno, les dues coses que he dit, doncs no va en la direcció que ens agradaria, diguem. Clar, aquí hi ha una... Això ho parlava amb el subdirector del Barcelona Supercomputing Center fa poc, i és que les empreses que inverteixen en recerca el que fan és que justament aquesta recerca que fan és la base del seu valor afegit, no? Si no la fessin, no existirien. I aquí, en canvi, sembla que sigui com algo que es fa com de més a més o que es fa si es pot, no? Però realment requereix un canvi d'enfocament, no? Un canvi de xip que no sé com s'hauria de fer perquè, clar, el teixit que tenim és el que és i no sé si és possible, no?, fer aquest canvi en un temps relativament curt. Rosa? Sí, amb respecte a això, m'agradaria comentar pues, al congrés este que vos he esmentat abans, a l'IFIAM 2019, per primera vegada vam fer un dia que s'anomenava l'Industrial Day. ¿Vale? I la idea era no que els matemàtics parlaren de les coses que havien fet per les indústries, sinó que les indústries parlaren de les coses que les matemàtiques havien fet per elles mateixes. I va, sorprenentment, pues, nosaltres pensàvem que... Bueno, jo què sé, 10 empreses ja, doncs pues, no. Vam tindre que tancar en 14 i se'n van quedar en espera. D'eixes algunes n'hi haven espanyoles, algunes grans, però així la qüestió fonamental és la que ha dit Carmen. Primera, no hi ha una cultura de fer això, perquè no es veu el benefici immediat. Així algun polític ho ha dit, que ja ho comprarem de fora. No es veu aquest benefici immediat. Aquest benefici immediat s'ha d'alentar. S'ha d'alentar des de l'administració. Tu tens una empresa que vol fer això en aquest territori i li has de donar uns incentius. Perquè, altra volta, és un sistema de recirculació. Això retroalimenta la recerca que se fa al teu territori. Això no està massa. I això és una cosa que jo crec que en el temps s'anirà veient. Si una empresa mitjaneta, i bueno, jo tinc una experiència de fa poc que me va vindre sobrevinguda, no? Pues és una empresa que te contacta i diu, és que jo faig això i m'agradaria fer-ho millor. ¿Me podeu ajudar? Pues va ser una sorpresa, perquè no és normal. On va la gent a preguntar això? Bueno, pues va preguntar, per exemple, a la xarxa Matemàtics i Indústria. El que vinguera directament a nosaltres i que nosaltres puguem ajudar-lo perquè era una cosa que coneixíem, pues indica que fins i tot esta xarxa de Matemàtics i Indústria no està lo suficientment... la difusió no és lo suficientment ampla per tot el teixit empresarial. Jo crec que una vegada que les empreses veguen que tenen els beneficis i els incentius. Primer els incentius i després els beneficis, ja està. No farà falta anar-se'n a Alemanya, perquè així també és una cosa que se podrà fer, perquè tindrem el mateix tipus de coses. Sí que n'hi ha molta gent que està fent-ho,
però hi ha molta gent en absolut, en relatiu hi ha poca gent. I és una llàstima perquè, perquè és un benefici per al país, però això ho ha d'entendre l'administració, que és un benefici per al país. I s'ha de... Tota la recerca s'ha d'espentar, tota. Això vol dir des d'una punta fins a l'altra punta, perquè tu no saps aquesta bactèria que dius tu que estava allà amb Cristóbal Padre del Gorro, quan va fer falta, val? Aleshores, tu no pots dir vaig a afavorir l'excel·lència perquè... No, tu tens que afavorir-ho tot, perquè no saps en quin moment aquesta persona que és excel·lent va veure una altra cosa o va tindre una persona que va vindre de... No ho saps. Això no és... Per tindre una muntanya sòlida tens que tindre una base ampla. I això ho ha d'entendre l'administració. Jo a vegades no ho tinc clar si ho entén l'administració. De tota manera, a Catalunya pues, tingueu unes estructures de recerca que ja els voldríem en altres llocs. Així que tampoc no puc parlar molt d'això en el lloc on estic, no? Però sí que m'agradaria que algunes de les coses que heu fet s'exportaran a altres llocs. Algunes de les coses que heu fet que funcionen bé. Mm-hmm. Tomeu, vols dir alguna cosa? Bé, una mica bé complementant el que ha dit la Rosa, no? També, una mica perquè clar, hauríem... Per això també hauria d'haver, diguem, una... Com un mapa de transferència a nivell de nacional, a nivell de l'estat espanyol, no? Diguem, que sapiguem exactament la necessitat de les empreses, no? Per una banda, i per l'altra, diguem, els grups, laboratoris, no? Que poden donar solució, diguem, en aquests problemes que plantegen les empreses, no? I per tant, posar-les, bàsicament, diguem, no? En correlació, diguem, unes amb les altres, no? I aleshores, després, diguem, també, evidentment, tenim una monitorització, diguem, de resultats, no? I en els fons, com un llibre blanc de capacitats en tecnologies, no? Diguem, que haurien de tenir. Però, clar, bé, simplement un poc reafirmant en el que diu una cosa, quan de qualque manera, diguem, vols entrar dins un projecte europeu, no? Diguem, on hagi empreses que també, diguem, com a partners involucrades, bueno, són comptades a nivell, diguem, no? A nivell nacional, les que s'hi apunten. Vull dir, a vegades has de tocar la porta, diguem, no? Empreses estrangeres, o que tenen la seu, multinacionals, que tenen la seu, diguem, a fora d'aquí. I, bueno, perquè no hi ha manera de convencer-los. Potser també, a nivell fins i tot de projectes, diguem així, de l'estat espanyol, doncs potser no els hi convé, no? Diguem, el que els hi ofereixen. Han de fer molta burocràcia per tenir poc a canvi, no? I no els convencen. Aleshores, aquí hi ha un problema, no? Hi ha un problema, com deia, que en el fons, diguem, és un problema, diguem, des qui gestiona i des qui una mica, diguem, no? Pot gestionar el projecte i les ajudes, no? Que haurien de motivar, doncs, d'una altra manera. Estem pràcticament ja fora de temps, estem passant de l'hora que ens tocava, o sigui que no sé si voleu fer alguna intervenció. A més, veig que la Dolors Herbera vol intervenir. Has aixecat la mà, Dolors? Vols intervenir? Bueno, sí, he aixecat la mà perquè estava esperant així que fos al final per fer-vos una pregunta i a veure si ens faciliteu la feina, perquè ara aviat haurem de proposar, diguéssim, a la iniciativa aquesta, bueno, a la part aquesta de la, com ha dit la Marta, a l'International Mathematical Union, el lema per l'IDM de l'any vinent, el 2022. I, bueno, després de Matemàtiques per un món millor, què podríem posar, no? Aquesta seria la meva pregunta, que podeu contestar ara, però si ens feu suggeriments, no? Com que, de fet, oficialment haurem de fer una proposta també a través del CEMAT, vull dir, aniria molt bé, no? No sé, vull dir, és una... Podeu contestar, es pot contestar ara o quedi així oberta per tothom. Molt bé, gràcies, Dolors. No sé si algú vol llançar alguna idea, algú dels ponents, en aquest sentit. Si no, com que estem fora de temps, doncs bueno, és evident que podíem estar molta més estona, hores i hores, parlant de tot això, no? Però jo crec que han sortit com tres àmbits molt interessants, no? El de la dimensió ètica de la utilització de grans quantitats de dades i d'algoritmes, el de aquest impuls o aquest foment, no? De la recerca en el món industrial o empresarial i en particular en l'àmbit de les matemàtiques, no? Que és una cosa que com a país tenim pendent encara de millorar i bé, han sortit també molts altres temes, no? Un del molt rellevant és el de l'educació, no? Com ho fem per millorar el nivell mitjà, no? de capacitat d'anàlisi des del punt de vista matemàtic i esperit crític, no? I això
és també un tema que tenim, en fi, un repte important, no? Perquè el futur cada cop és més complex, cada vegada hi ha més informació, cada vegada costa més analitzar-la i, per tant, aquí tenim molta feina per fer encara. Com deia, podíem estar parlant molt de temps, però hem esgotat el que teníem. I llavors, jo, si no voleu fer alguna intervenció final als ponents, doncs aniríem acabant la taula rodona. Us agraeixo a tots els ponents les vostres intervencions i la vostra presència en aquesta taula. I també agraeixo a la Societat Catalana de Matemàtiques l'organització de la jornada. I ara us recordo que a les dues hi ha la cloenda de la jornada amb Dolors Herbera, que és la presidenta de la Societat Catalana de Matemàtiques, i Alicia Casals, que és la presidenta de la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans. Us agraeixo també als que ens heu escoltat i als que ens heu vist, a la vostra atenció.